Hola, què tal? Molt bon dijous. Després de 2 setmanes d'inestabilitat i de temps mogut, arriba la calma i ho fa per quedar-s'hi. I precisament comencem amb imatges que reflecteixen aquesta estabilitat que els estem explicant i que durarà uns quants dies. Imatge de Manel Serra des de l'Empordà, així sortia el sol amb cel serè, pocs núvols. Segona imatge de Remei Vila i Josep Canàlies des del Canigó, cel enteranyinat enterbolit, però en definitiva força estabilitat. I a causa de la humitat acumulada de les pluges dels últims dies, són freqüents les boires, els bancs de núvols baixos que ens fa veure Domènec Llop des de la comarca d'Osona. I última fotografia de cel serè des de la capital de la Garrotxa, imatge de Josep Canàlies, un sol, una estabilitat que ha de continuar al llarg de les pròximes jornades. Donem un cop d'ull al Meteosat en el canal visible de les últimes hores per comprovar i per verificar això que hem vist a les fotografies de 4 cúmuls isolats, nuvolades isolades que creixen en zones de muntanya, però al no tenir aire fred a sobre no es poden desenvolupar suficientment com per deixar el cel tapat i molt menys com per deixar precipitacions. Aquest és el model de temperatures previstes màximes avui dijous, aquests colors rosats, sobretot a les comarques empordaneses i al riu Fluvià. Cap allà les temperatures avui poden superar els 36 a 38 graus de màxima. Tot plegat causat per aquesta bossa d'aire càlid. És una massa d'aire molt estable, s'anomena subsahariana perquè prové del nord d'Àfrica. És una massa d'aire seca i amb condicions d'estabilitat. Per tant, els núvols que creixin, si ho fan al llarg dels pròxims dies, no tindran desenvolupament, no tindran energia, no tindran aire fred per deixar precipitacions. Observi l'evolució per demà divendres. Continuem sota aquesta influència d'aquesta bombolla d'aire càlid a les capes altes troposfèriques. Aquest és l'índex d'inestabilitat divendres. A causa de les altes temperatures poden créixer algunes nuvolades a la Cerdanya i al Ripollès, però no tindran les condicions d'humitat i d'aire fred suficients com per fer funcionar el mecanisme de convecció, el mecanisme de deixar precipitacions. Aquest és un model que a vegades fem servir quan veiem que hi ha entrades d'aire subsaharià. A causa d'aquesta advecció d'aire càlid procedent del nord d'Àfrica, ens entrarà pols en suspensió i això es traduirà en boirines, amb calitges i amb mala visibilitat, sobretot en punts de la costa. Així doncs, aquest és el panorama que queda per demà divendres a les comarques de Girona. Les temperatures es mantindran sense canvis o un pèl més baixes, perquè avui tenim vents de garbí. Demà aquests vents de garbí se'n van, per tant no tindrem l'efecte local de rescalfament. Farà sol, però serà un sol encalitzat, amb mala visibilitat en punts de la costa amb algun núvol baix al Cap de Creus i amb alguna nuvolada isolada en zones de muntanya del Pirineu sense risc de tempestes. Ho veiem, si us sembla, comarca a comarca. Divendres marcat per l'estabilitat a la comarca de la Cerdanya, farà sol, sobretot durant el matí. La tarda pot quedar lleugerament variable en zones de muntanya, Cadí, Moixeró, Pedraforca, tota aquesta zona també del Puig Pedrós, límit amb el Principat d'Andorra. Sol a la plana ceretana amb nuvolades isolades. Temperatures sense canvis, calor de dia i relativa fresca de nit, si estarà perfecte en hores nocturnes en aquest sector. Ens desplacem a la comarca del Ripollès, divendres també assolellat, no s'esperen ni ruixats ni tempestes. Els intervals de núvols que els hi hem simbolitzat apareixeran a la tarda, apareixeran al nord i no seran suficientment compactes com per deixar l'ambient molt ennuvolat, tan sols lleugerament variable. Aquí les temperatures sense canvis i la capital Ripoll marcarà 32 graus de màxima. Ens desplacem una mica més cap a l'est. La Garrotxa aquest divendres també gaudirà de cel serè, dia radiant, boirines a la vall del riu Fluvià, també a la vall de Llémena, poc importants, a la vall d'en Bas, algunes nuvolades de tarda, isoladíssimes, esquifides, poc importants, pràcticament no les hem simbolitzat, com veuen, i aquí les temperatures sense canvis o un parell de graus més baixes. Calor canicular, Olot i Besalú marcaran 35 graus de màxima. La nit també continuarà càlida, sobretot al riu Fluvià, Besalú, mínima de 21 graus, pràcticament nit tropical. Esperem aquestes calitges i aquesta reducció de la visibilitat, aquesta mala visibilitat a la selva marítima, sobretot a la façana costanera, que deixin això l'ambient una mica enterbolit, tèrbol, un cel no totalment net, algun núvol baix pot aparèixer en aquest sector, algun núvol si arriba a aparèixer al Montseny, poca cosa, sol a la resta i temperatures altes, fins que la capital marcarà 36 graus de màxima, ambient càlid i xafogós en punts de la costa, la selva marítima, Lloret de Mar, 24 de mínima, 32 de màxima, calor, xafogó i calitges li hem d'afegir. Observin el mapa que rotund i que esplèndid és el Gironès i el Pla de l'Estany aquest divendres. Sol, radiant, excel·lent,
i 100% estabilitat a totes dues comarques, sense pràcticament núvols, temperatures que continuaran a la banda alta del termòmetre tant de nit com de dia. Divendres, la novetat és aquesta possibilitat d'aparició de calitges de mala visibilitat, sobretot a la façana costanera Golf de Roses, Cap de Creus, costa del Baix Empordà, que deixin això, l'ambient una mica més reduït de la visibilitat, un ambient una mica més tèrbol, algun núvol baix a la Costa Vermella tocant amb el nord del Cap de Creus i alguna nuvolada isolada a les Salines o a les Alberes sense gaire desenvolupament. Les temperatures lleugerament més baixes perquè se'n va el Garbí, a diferència d'avui, demà no bufarà tant, per tant no farà pujar tant el termòmetre. De totes maneres pararem de calor i xafogor ben acusades. L'abans de pronòstic, dissabte i diumenge, força estabilitat. Continuarà fent calor i xafogor. Dissabte no plourà, només nuvolades de tarda a l'interior Pirineu, sense possibilitat de precipitacions. Diumenge algun ruixat a la Cerdanya, zones altes de Ripollès, fins i tot nord de l'Alt Empordà. Clarianes a la resta, passa una línia d'inestabilitat la nit de diumenge a dilluns, però duraria poc perquè dilluns es tornaria a imposar el sol i les temperatures a la banda alta del termòmetre. Per tant, si tres condicions poguessin resumir el temps de les pròximes hores serien calor, xafogor i calitges, amb un ambient força assolellat. De moment això és tot, tornem demà actualitzant aquestes dades. Bon dijous i fins després.